Avui ens visita una catalana que amb només 20 anys ja era una top model mundial i que avui, a més de seguir en el món de la moda i la publicitat, és un exemple de persona amb compromís social. Rebem un fort aplaudiment a la Judit Mascó! I'm having a good time. Just give me a ball. Don't stop me now if you wanna have a good time. Just give me a call. Don't stop me now. Ai, que bé. Com estàs, Judit? Molt bé, molt bona nit. Jo sé que estàs molt bé perquè ho he comprovat en el Next Coming que hem fet abans, que no era casual, la gent dirà... No t'acabaves de relaxar. La gent dirà, per què s'han fotut a fer ioga aquestes dues? Mireu aquestes fotos de l'Instagram de la Judit, sisplau. Ah, mira. Què? Ho feu tots, això, cada dia? Jo també, Judit, sí. Sí, sí, jo crec que... Però si vols, això és qüestió de posar-s'hi, eh? Sí. La constància. Constància. Vols que t'ensenyi? Voleu que ens faci una demostració per aquí, la Judit? Si voleu, porteu... Si al final de l'entrevista et queden ganes, fem aquí un... Una petita... Faig jo el ridícul. Una demo. I tu, exacte, i tu fas una demo perquè és brutal, això. Això què? Què és? Per cuidar-se, per sentir-se millor, per oblidar-se de tot? Què et dona el ioga? El ioga em dona molta pau. I és veritat que la disciplina forma part, per mi, del ioga. Per tant... És com una autoexigència, i em dona molt benestar. El ioga, si el practiques bé, cada un a la seva mesura, no et fa mal res. És a dir, és molt bo per l'esquena, mantens una bona flexibilitat, et lesiones menys, i després arribes també a un estat més tranquil a casa, diguéssim, després de fer una bona pràctica de ioga. A mi em va molt bé, i jo crec que la gent que ho ha anat provant, per això també sembla que s'hagi posat molt de moda, perquè abans no es coneixia tant, i serà per alguna cosa. És molt beneficiós. Hi ha molta gent, no creus que és pel postureig, per penjar la foto a Instagram, allà fent la pose? Però això ens passa amb tot, no? Això ens passa amb tot. I el ioga és bonic estèticament, no totes les posicions, o les asanes, es diuen asanes? Asanes. Les posicions. Però és veritat que quan et surt bé, doncs tens aquest ego i aquesta cosa d'ensenyar que t'ha sortit bé. Però això ens passa amb tot. El que juga bé pilota, el que li agrada cuinar i li surt bé un plat, que també li agrada ensenyar-ho, doncs amb el ioga ens passa tot igual. I el kokedama què és? Perquè he llegit que t'agrada la tècnica kokedama. Ah, el kokedama. No ho havia sentit mai. És xulo, el nom, kokedama. Sí, és curiós. No, això m'ho va ensenyar una amiga. És agafar... Agafes terra... del bosc o d'on n'hi hagi, agafes terra, la humiteges bé, l'apretes bé, fas com una pilota, una bola, i a dins li poses branquetes de bosc o floretes o plantes que tinguin arrel, ho cuses, dic cuses perquè se m'entengui, amb fil, és a dir, ho lligues o entrelligues amb fil que no es veurà, et queda una boleta de terra, i llavors ho has de mantenir, el quid de la qüestió, que és molt japo, això és molt zen, també, és dedicar-hi estones, és com ho regues, com ho submergeixes una estoneta, i és molt bonic després penjar-ho, perquè és molt decoratiu, i mantenir, i que arreli dins, i llavors tens aquella boleta, i va arrelant, i després ja cau tota la planta, i hi ha gent que en sap fer-ne de molt bonics. Es diu kokedama, és una tècnica... Tu n'has fet algun de bonic o ha sigut un desastre? Però em va durar quasi bé un any, que té mèrit. Escolta tu, jo amb la palangana allà submergint-lo, ni massa ni poc, dalt, penjadet, allà, ni el sol, ni l'ombra, ni... Que bo, tu ets constant, això ho tens, amb el ioga... Hi ha cosetes que sí. La constància va... Soc molt fidel i constant amb algunes coses, i amb altres no tant. A la vida diries que la constància ha estat una cosa que t'ha definit? Doncs mira, potser ha sigut aquesta feina que he fet, Sí. Sí, perquè al final... Sí, sí, potser sí. Aquesta autodisciplina o aquesta constància al final m'ha portat a una llarga carrera i també a ser com soc o qui soc. Potser sí. Tan llarga, perquè és que, clar, vas començar de petita. Tenim el primer anunci on sortia la Judit Mascó. Anem a veure'l, va. Este verano sacarás la lengua. Aquí en tenia algun més.
No, però és un altre. O sigui, el d'anunci de... Ah, molt bé. A l'anunci de gelats, on jo tenia 13 anys, era molt més nena, eh? Aquí en tens algun més? Aquí en tenia, potser, no sé, 16 o 17. Sí. Era Avidesa, no? Sí. Era la mateixa marca? O... No, era... Ostres, em fas pensar molt. És igual, molt. És igual. Era... Però jo aquest anunci m'ha semblat una mica porno, no? Exacte. doncs els gelats m'han donat sempre molta sort, eh? Perquè el primer anunci, amb 13 anys, la menorquina. I xupava un gelat de maduixa i deia... No, no cal que xupi, no? Però deia... Delicioso sabor a fresa. Això és el meu primer, la meva primera frase que em va portar... En 13 anys. A l'èxit. I aquí, no. Allò ni et posaves nerviosa ni res? O sigui, una mica? Home, sí, sí, clar. Jo era una criatura i vaig fer això doncs, com una experiència que es va donar, que, circumstancial, perquè era el veí de casa dels meus pares i em va veure pel carrer i aquesta nena i no sé què. I sí, sí, havia de fer de bulto i vaig poder dir aquesta frase. Però no, llavors no va fer de molt, ni molt menys. I no va passar res, vaig seguir anant a l'escola i tal. Però sí, vaig anar sumant experiències i això va ser una miqueta més endavant. Amb 16 anys, tu ja desfilaves... Amb 16 anys aquí tots érem... No sé, no havíem sortit de casa i tu ja desfilaves a Milà, Nova York, a 17. París... 17 anys. Massa aviat, Judit, en algun aspecte creus que va ser potser massa aviat o no? No. El que passa que sí, suposo que això m'ha fet ser d'una certa manera, em vaig perdre unes certes coses que toca fer a aquestes edats, lògicament, perquè ja ho veiem les meves amigues i amics, doncs, que estaven més pels estudis i per sortir de marxa, no?, que arribés el divendres i el cap de setmana, i dels nois, i potser sí que entrar en un món d'adults on hi ha molta competència, et fa créixer ràpid. Però no és ni millor ni pitjor. O sigui, a mi m'agradava fer-ho, vull dir, jo vaig lluitar molt per aconseguir-ho. I també van ser unes experiències brutals. 17 anys i passar uns mesos a Milà, era una menor d'edat. Jo ara, quan ho veig amb les meves filles, penso, hosti, que atrevits també els meus pares deixar-m'ho fer, això. Però als Estats Units... No les tenien totes, per això. No les tenien totes, no? De fet, crec que el viatge dels Estats Units, que et va una mica consagrar, no?, gràcies a la portada d'Esports Illustrated que tenim aquí. Aquí va acompanyar la teva mare, no? Mítica portada, eh? No sé si la tens a casa emmarcada o alguna cosa. No tinc fotos emmarcades a casa de model. No, eh? No. Que fort. No, perquè em satura a veure'm, o sigui, no. O sigui, ja la meva feina ja és molt exposada, només faltaria que a casa estigués també. Tinc fotos familiars amb la meva parella, les nenes, o sigui, com tothom. Aquí tenies 17 anys, eh, Esports Illustrated? No, aquí tenia... Mira, aquesta foto la vaig fer amb 19 anys 19. I va sortir publicada a l'octubre sí. del 89 i va sortir publicada al febrer del 90. Per tant, ja tenia els 20. 20 anyets. I aquí sí que et va acompanyar la teva mare a viure el tot, a veure què passava als Estats Units, a veure què volien de la nena? O a la, no, a la sessió de fotos, que també vaig estar un mes i mig pel Carib, a diferents isles, aquí vaig anar sola. Després, al sortir la portada, com que va pintar tan estrany i van dir-nos que era una notícia nacional als Estats Units, la noia de la portada anual d'Esports Illustrated, que no ho podia saber ningú, que quan arribés als Estats Units no passaria el control de aduanes com tothom perquè em rebrien... O sigui, una cosa molt surrealista, aquí a casa meva van dir «Ui, això és molt raro, nena». I aquí sí que em va acompanyar la meva mare. Llavors es va fer tot un tour promocional per tot els Estats Units, on anava de ciutat en ciutat, amb jets privats, amb tot l'equip, i feien com una festa per promocionar la revista a través de la noia, que era la noia de la portada. Aquí sí que m'acompanyava la meva mare i vam riure bastant, perquè la meva mare no parlava ni papa d'anglès, jo poquet, i la meva mare anava fent fotos, i nena menja, nena descansa, fent de mama, clar, és que... I per tu era com estar vivint una pel·lícula? T'ho prenies així, una mica? No, no. Era molt jove, era massa jove, estava superestressada. No és que m'explotessin, però és que des de primera hora al matí et llevaves molt aviat i tenies entrevistes, després es preparava la festa, m'havia de preparar l'speech que havia de dir, tot en anglès, o sigui, estava molt nerviosa. Per mi era una feina. O sigui, tot el dia completament ple, que quan arribava a l'hotel amb ma mare, jo és que estava feta una piltrafa.
Clar, ara que ho veig amb la distància, dic, hosti, si ara em passés això, m'ho passaria bomba, perquè ara sabria disfrutar-ho, no? Clar, totalment. Però era molt jove i no... ho vaig viure com feina. Però ho recordes, ho dius amb molt bonic, o sigui, no sé si hi va alguna situació desagradable, coses que toqués viure, que dius, uix... No, desagradable no. Jo crec que no vaig... Era massa jove perquè em passés tot això. És que era molt fort. Ara tampoc em vull enrotllar amb batallites, però és que era molt fort d'anar i molt fort. Tu pensa que les festes que es feien de la revista Sports Illustrated, que és la revista d'esports més important d'Estats Units, que és un país molt gran, i que és la revista que té més subscriptors perquè tothom segueix tots els esports, no, americans. Doncs això és una cosa excepcional que es fa servir per fer màrqueting i a través de la noia, que era jo, es fan totes aquestes festes a totes les ciutats d'Estats Units. Estats Units és molt gran, per això vam estar fent això cada dia durant gairebé un mes. Una gira, vas fer. I clar, els esportistes més famosos americans assistien a aquestes festes, si anàvem a Nova York, si anàvem a Los Angeles, si anàvem a San Francisco. Però és que jo no sabia qui eren. O sigui, què sé qui és el més bo de 100 metres llisos, el guanyador de les últimes Olimpiades. Jo era molt jove, és que no m'empanava de res. O sigui, jo estava pendent de fer bé el meu paper. I ja està. I ja està. O sigui que no em va passar res raro, sinó que no ho vaig disfrutar com ara. Penso, ostres, el que fa l'edat, no? Aplaudiment. Sí, exacte. Aquestes coses, és veritat, van ser com un somni, però jo crec que va disfrutar més la meva mare, de veritat. Que fort, això, que fort. I ara no sé si, clar, tu tens 4 filles. Sí. I mira, de fet, vaig a això, sí, vaig a treure't uns quants titulars de premsa, perquè vull que els analitzis tu una mica, no? Ja sabem que als mitjans hi ha molt de masclisme, l'hem patit totes. I vull que comentem alguns que s'han publicat sobre tu. Un de bastant de recent, que diu... La filla petita de Judit Mascó ja té 17 anys. La guapa Clara podria ser model. I el subtítol, Judit Mascó només fa nenes. Ho havies vist, això? Ho vaig veure, m'ho vam passar l'altre dia. Sí, sí, és increïble. No té cap intenció de ser model. Té altres objectius. Escriuen moltes frivolitats, normalment, a l'entorn en el nostre món de la moda. I estic tan acostumada que no m'afecten, perquè jo sé perfectament el que faig a la meva vida, sé perfectament com són les meves filles, tot el que estudien, tot el que fan, com senten. No els interessa especialment el meu humor, a més, cosa que ha sigut així, perfecta. I... Sí, de vegades penso que és una llàstima que no puguin explicar altres coses, no? Tan òbvies i tan... Bueno, en fi... Tenim una altra que se centra en tu, diu... Hot yoga, el secreto de l'espectacular figura de Judit Mascó, ara ho comentàvem, no? No sé si és necessari destacar ja aquestes alçades, la teva espectacular figura, és com que té una fixació en què el yoga o l'esport serveix només per tenir un cos 10. Exacte, jo vaig dir l'important que és, per exemple, el yoga o el pilates, que també practico molt pilates, i són disciplines que precisament són molt per tu, per sentir-te bé, perquè no et faci mal res, no? No et molesti l'esquena. Sí, bueno, és que jo crec que la gent que escriu aquestes coses tampoc en sap més, vull dir, tampoc és que m'ho prengui tan malament. Vull dir, és com coses òbvies que sempre s'han dit i potser no van més enllà. Sí, i n'hi ha una altra que també em fa molta gràcia. El nou look de Judit Mascó, als 51 anys, llueix cabells blancs sense tenyir-se. I jo em pregunto, és notícia, això? Bueno, sembla ser que sí. Escolta, jo estic tan acostumada que no... O sigui, no et diré que em sembla superficial, però és que pensa que jo sempre he estat titular d'aquest estil. Jo me'n recordo que la vegada que em vaig tallar els cabells quan era molt jove, també va sortir a la portada d'un diari. I la gent ho criticava, no? I aquesta que es pensa, que això és notícia... Dic, bueno, això no soc jo que escolleixo aquesta notícia. Escriuen coses així. Bueno, mala sort, amb la de coses que podríem explicar i que fem a la vida. Més interessants. I ara, com ho portes, que opinin encara? Perquè suposo que tu, sempre tothom que et trobes o que coneixes, opina del teu físic. A mi, sincerament, no em molesta, perquè estic massa acostumada, masses anys, però em fa una mica de vergonya. Vergonya... Aliena, no? Més vergonya aliena. Sí, em fa vergonya, perquè penso, no passa res, però fa vergonya. Fa vergonya de cara inclús a les meves filles. Penso, és que mira que podria arribar a explicar coses, no?
vergonya. Què és el més tonto que t'han comentat? Perquè ens passa als que treballem a la tele, que ens trobem al carrer i ens diuen «Ai, doncs a la tele sembles més alta o més baixa o més grassa o més prima». A tu t'hauran fet comentaris d'aquests? Sempre. Que també estic molt acostumada. I no contestes mai? I jo, al final, no, perquè en general, la veritat és que tinc molta sort, la gent t'ho diu amb bona fe. Passa que no tothom l'encerta. És veritat, a vegades, jo què sé, pujo un taxi i et diuen cada cosa. Com què, com què? Ai, tu te pareces a la modelo aquella catalana, però eres més simpàtica. O sigui, em trobo amb això cada dia, moltes vegades. I és que no m'enfado per res, ja, de totes aquestes coses. És que tinc el cul pelat que em diguin tantes coses. Això ho dona el ioga, això dona enfadar-te per res? També, et dona molta... Ja està. No et diré tragaderes, no, això no, vull dir que si es diu alguna cosa que s'ha de contestar, també he après a contestar bé. Però és veritat, la gent en principi no té tampoc tan mala gaita i és poc afortunada, no ho sap fer millor, o s'equivoca, o intenta ser graciosa, intenta ser simpàtica. Ja, entenc que per tu ja la pressió estètica és com a molt la que t'imposis tu, però ja ningú t'imposa res a tu, m'imagino, no? O no sé, perquè ara se n'està parlant molt de pressió estètica, sobretot en les adolescents i en la gent jove, no? Clar. Una cosa és la meva, que jo ja tinc una edat, que he viscut moltes coses. A mi sempre m'ha agradat cuidar-me i segueix agradant-me molt cuidar-me. O sigui, però això és una cosa que jo he vist cap a mi. Sempre he dit que em sento femenina, m'agrada molt la imatge, és a dir, que valoro l'estètica, però potser és una cosa que també és veritat que és molt innat en mi, i per la feina que he fet. Però tinc claríssim que aquesta pressió estètica cap a la gent jove que estem vivint, degut a una sèrie de circumstàncies que ja s'ha parlat moltíssim, que són les xarxes socials, els mitjans, que això a la meva època, com que no hi havia ni mòbils ni xarxes, potser tenia aquestes vies d'escape, que era que un cop acabava la meva feina, arribava a casa i aquí s'acabava. La gent no em perseguia a mi a través d'altres mitjans. Em sembla duríssim. I ara que diuen que la mitjana d'edat de les operacions de cirurgia estètica ha baixat als 20 anys. I més, és un regal d'aniversari de 18 anys. Demanen operar-se. Nois i noies, especialment noies. Perquè s'ha normalitzat. Què en penses? S'ha normalitzat i, per tant, com a cosa normal, entre cometes, pensen que si el nas no els agrada o els pits no els agrada o el que sigui, doncs pensen que això forma part de la normalitat. Que tothom és lliure de decidir, però és veritat que quan ets massa jove encara no estàs preparat per decidir res d'aquest estil, d'aquest tipus, vull dir. I quin consell has donat a les teves filles en aquest sentit? Jo no m'hi he trobat. Potser m'ha passat, no ho sé, però potser m'ha passat que han buscat altres camins completament contraris al que fa sa mare. No els interessa massa ni la roba o excessivament l'estètica. Són noies que els encanta comprar la roba de segona mà, compren a l'humana, intercanvien roba amb les amigues... I a mi m'agrada moltíssim que així sigui. És a dir, que siguin com elles volen ser i que demostrin la seva pròpia personalitat. Això també potser és un clàssic de voler fer el diferent del que han fet els teus pares. Els meus pares eren mestres, tenien escola pròpia, i jo des de joveneta els vaig dir... No m'hi trobareu aquí, amb aquesta feina tan esclava, tan poc gratificant, tot el dia amb problemes, amb els alumnes, amb les famílies, treballant tant i cobrant poc. I tant. Jo vull viatjar, jo vull fer altres coses, o sigui, sempre això també sol passar amb els fills. Judit, l'any 2003, la revista Elle et va fer ambaixadora, el premi a la Mujer de l'Año. Mira. I per això ens agradaria que fossis la padrina ara d'uns premis que ens hem inventat, bàsicament. Els premis BCE, que premien a les dones amb Big Coin Energy. És a dir, dones que van per la vida... Coin o coin? Coin, coin. Que van per la vida amb l'energia de... Em suo tot el que diguin de mi. Sí. Saps? Vols conèixer les nominades? Sí. Doncs anem a la categoria A. Millors declaracions on tenim A. Hi ha tres nominades. Samantha Hudson, per Si la Virgen estuviera viva, vendría a mi concierto. Leticia Sabater, que va dir iba más sexy de lo que se debe ir en un programa infantil, pero los niños elegían este tipo de presentadoras. O
Margarita Robles dient que Isabel la Católica es una de las mejores mujeres socialistas. Aquí, va bien, asseguda sobre el seu gran tot a la ministra. El Bitcoin Energy, a millor declaració, per qui seria per tu, Judit? Samantha. Samantha Hudson! Samantha Hudson, segur. T'ha agradat, eh? M'ha agradat. Segur. Seguim amb el BCE, a millor outfit. Les candidates són la reina Letícia, pel look de la cerimònia de coronació del rei Carles III d'Anglaterra. L'actriu Blanca Portillo, que va recollir el premi a Màlaga en texans, bambes i el papo fora. I la còmica Anna Morgade, que es va posar un portavestits per denunciar el tallatge minúscul al món de la moda. El Bitcoin Energy, a millor outfit, a qui li donaries, Judit? A la Blanca Portillo, perquè si no la vas sentir, o sigui, si ningú ha escoltat el discurs que va fer, no s'entén, però si algú l'ha escoltat em va semblar espectacular. Perquè ella va dir, jo avui no m'he disfressat d'actriu que va recollir un premi, sinó que m'he vestit com sóc jo de veritat a casa per mostrar-me jo, i ho va explicar molt bonic. Per tant, Blanca Portillo. I anem amb la tercera categoria. A veure. A millor posado, val? Les candidates són Isabel Díaz Ayuso pel seu posado Hot Nazarena, de la portada del Mundo. Això va ser la portada del Mundo. Això és molt fort, és molt fort. Ada Colau pel selfie sola, comuna i juguetona. O la Obregón per aquesta foto feta just després de comprar-se el seu primer nenuco subrogado. No, no, el posado més heavy que no havia vist en anys és la Ayuso. És molt bèstia, és molt bèstia. Moltes gràcies. És molt bèstia. Isabel Díaz Ayuso, guanyadora, i enhorabona a totes les premiades. Els enviarem el guardó, que és aquesta fantàstica Thermomix. Molt bé, molt bé. Com a la cursa de la dona... No, va, que és broma. No som la carrera de la mujer, eh? Per sort, no tenim el cervell en forma de polla. Judit Mascó... I mira que va bé, per això. Va bé. Un aplaudiment per la Judit. Gràcies, Rosa. Gràcies. I ara fem una petita pausa i tornem amb l'Andrés Feingold.